El Josep, el Pito, el Pepito, el Malent, ens ha deixat, però no ha marxat. I em deia, bueno, ara quan me mora ja diràs algunes paraules també tu. Mireu, a l'Evangeli que ens ha estat proclamat se'ns ha dit que Jesús és el camí i la vida. I el senyor bisbe, en la bonica homilia, ens ho ha anat recordant també. I jo pensava, tenia apuntat aquí, que en la vida hi ha etapes. I més que etapes, també hi ha facetes. El Pepito, sorneguer com era, també era cantellut. I quan un és cantellut, vol dir que hi ha molta riquesa de perspectives. I tots els que m'heu precedit a l'hora de parlar, i tots els que sou aquí, ho sabeu, tots podríem dir moltes més coses de les que s'han dit. Però tot ho heu dit amb estimació. Jo me faig referència només a, possiblement, la darrera etapa de la seva vida, que també, d'alguna forma, ha estat la nostra. El 2 de maig del 2006, el Pepito va començar una bella història d'amor. Fou el dia que li van dir que tenia el mal que tenia. I va haver tot això que el senyor bisbe ens recordava: revolta interior, acceptació de la voluntat de Déu, angoixa, alegria, tristesa, aiguabarreig de sentiments. Però tots són testimonis, els qui hem tingut la gràcia de poder-lo acompanyar, de que ha estat una bella història d'amor. I per això l'única paraula que avui ja ens escau és gràcies a Déu per aquest regal que ens ha fet en el Pepito. Però gràcies a Déu també per aquests darrers temps en els que, malgrat tot i encara en els malgrats, del dolor de la mort se n'ha fet una paràbola, quasi un sacrament de vida. I d'estimació i de pregària han estat com un sacrament de la tendresa de Déu. I aquesta és la gran paradoxa. Convertirem el vell dolor en amor i el llegarem solemnes a la història. Quantes persones de tota condició, cultura, llengua i raça heu estimat el Pepito i us heu sentit corresposts i estimats. Avui, aquests infants, també sou paràbola d'això. Damunt la caixa, el llibre de l'Evangeli, pel qual el Pepito va viure i va lluitar, que va sentir com el Senyor l'estimava. L'escola que el va cridar a ser prevere en l'Església. Però això després no només ho va viure en abstracte, sinó en concret, amb una estimació als més petits. Ja també hi han posat ara les mans de la cura. Hi han posat els colars de quan la seva activitat escolta, però també a la catequesi de tants llocs i amb aquestes dues flors blanques, la Maria i la Maria, que d'alguna forma sintetitzen i simbolitzen tot el que el Pepito ha estimat. Bé, doncs, gràcies a Déu que ens ha fet el do de poder viure aquesta bella història d'amor. Però gràcies també a tots aquells qui, des de la discreció i el silenci, l'heu acompanyat amb la vostra pregària, d'aquells qui l'heu acompanyat de tantes maneres que
aquí a casa, a l'hospital, a Solsona, però fet costat també a la Maria i a la seva família, de tots aquells qui d'alguna manera us heu interessat. Per això, avui penso que ell, des del cel, una mica així com amb to burleta, a tots nosaltres ens pica l'ullet. Gràcies, doncs, a vosaltres infants que esteu aquí, però també a les institucions, tant el consistori de Mollerussa, de Sidamont, com de Bellpuig, que s'han volgut fer presents en aquest acte de dol i de solidaritat i de pregària cristiana. La paraula ens apunta, estimem-nos més i millor, i tal com en el recordatori de la seva missa nova hi posava, per a mi, viure és Crist, que també en la nostra vida ho sapiguem fer, que dijous al vespre, a Sidamont, farem una Eucaristia també de comiat per mossèn Josep. I a Solsona, a la Mare de Déu, a la capella de la Mare de Déu del claustre, farem també dissabte a les 12 una Eucaristia de comiat. Gràcies per la vostra presència, gràcies per la vostra pregària i gràcies a tots, fins i tot aquells que sense compartir la mateixa fe s'han volgut fer presents en aquest acte la vostra mostra de condol i de solidaritat.